Bona tarda i benvingudes a l'Esquerda. L'altre dia vam estar parlant una mica sobre la qüestió de la classe, vinculada a les identitats polítiques i fent èmfasi en la lluita feminista, però avui concretarem, també seguirem parlant de la classe, però concretarem en termes d'alliberament nacional. És a dir, ens centrarem a parlar com casa un projecte independentista amb la lluita de classes i per què és interessant o és necessari per a les treballadores tenir un procés d'alliberament nacional, un procés independentista de ruptura. Llavors, a diferència del nacionalisme burgès més ranci, sabem que l'alliberament nacional de la classe treballadora busca uns fins radicalment oposats. Perquè en un procés d'alliberament nacional les treballadores no buscarem consolidar noves formes d'aprofundir l'explotació a la qual ens veiem sotmeses en el dia a dia, perquè això no té cap mena de sentit i és absurd, sinó que buscaríem deslliurar-nos justament d'allò que ens fa funcionar com funcionem ara mateix, d'allò que ens explota, que ens oprimeix, etc. Per tant, evitaríem aquesta explotació posant la vida al centre, o sigui, un projecte de ruptura emancipador que posi la vida en el centre i que assenyali la vida com aquell element central o més important. I els territoris que conformen els països catalans tenim una història, tenim una lluita, tenim una llengua, tenim una estructura, tenim una cultura en comú, totalment qüestionada i fins i tot negada. I per això creiem que reivindicar els països catalans a dia d'avui és indispensable i és necessari per la classe treballadora, com deia, en tant que projecte de ruptura que realment hem vist que fa torontollar el règim i l'estat espanyol. Per tant, per avui aprofundir en tot plegat, convidem el Manel López, que és historiador i militant d'Endavant. Així que li dono la benvinguda i a veure si el puc connectar. Doncs benvingut, Manel. La primera pregunta era sobre què s'entén per països catalans i per què cal defensar-los front la divisió regional entre Comunitat Autònoma de Catalunya, País Valencià i Illes Balears. Bé, en primer lloc, agrair-vos que m'hagueu convidat a aquesta entrevista i agrair-vos també haver escollit una qüestió com és la de la construcció nacional dels països catalans, que segurament els esdeveniments que hem viscut els últims anys han posat en un sentit negatiu per la seva absència sobre la taula i que, per tant, convé parlar-ne i convé plantejar posicions polítiques clares a l'entorn de la qüestió. Sobre el que em preguntes, hi ha una cosa que és important, a partir d'una constatació, que nosaltres a vegades pensem amb les divisions polítiques, amb els entramats institucionals que afecten el nostre país, com si fossin una qüestió, com si fossin una realitat que és gairebé inamovible. Si nosaltres el que mirem amb una mica de perspectiva històrica, la realitat política i social dels països catalans, veiem que la construcció dels règims autonòmics, l'aprovació dels estatuts d'autonomia, la institucionalització de totes aquestes dinàmiques regionalistes, que podríem dir que el 1983 clouen amb l'aprovació de l'Estatut de les Illes Balears, és un fenomen absolutament recent. És un fenomen absolutament recent en termes històrics i, a més, políticament amb una intencionalitat molt clara. És a dir, al final, l'estat de les autonomies i la institucionalització autonòmica és una mena de derivada clara de la forma en què el procés de transició se sent als països catalans. Podríem dir que és una derivada clara, una manera de dominació en última instància amb la qual la construcció de l'estat-nació espanyol es comença a produir, es comença a desplegar a partir del 78 i amb anterioritat. Per tant, des d'aquest punt de vista, evidentment, no només és necessari, és important qüestionar i impugnar aquesta mena d'institucionalització autonòmica que molta gent ha donat com per feta, com per una mena de fenomen immutable i existent, i és fonamental plantejar una alternativa en termes de construcció nacional. Clar, aquesta alternativa en termes de construcció nacional, per part de l'esquerra independentista des de finals dels 60, però també amb tentatives anteriors, sempre ha estat la de la construcció nacional dels països catalans. És a dir, la construcció nacional dels països catalans com a què? No només com un espai d'afirmació d'una nació cultural, no només com una mena de realitat cultural que és constatable i que, per tant, s'ha de defensar, sinó com una possibilitat de construcció d'un projecte polític alternatiu en última instància a què? A la construcció, podríem dir, d'aquesta idea d'estat-nació espanyol, de matriu, podríem dir, no només pròpia de l'estat liberal decimonònic, sinó que s'acaba quallant i acaba fraguant amb una dictadura feixista de gairebé
40 anys com és la dictadura franquista i a la qual tots els sectors més contestataris, o com a mínim una bona part dels sectors més contestataris dels països catalans, què és el que fan? S'hi confronten plantejant una identitat nacional alternativa. És a dir, en última instància aquí hi ha una cosa que és fonamental, que és que el projecte polític de països catalans, la proposta nacional de països catalans, sempre s'ha plantejat des de l'esquerra, sempre s'ha plantejat, també és veritat, des d'una posició minoritària, però amb vocació de ser majoritària, i sempre s'ha plantejat en última instància com una mena, si vols, de revolució de la majoria per construir un marc alternatiu de confrontació al projecte de l'Estat-nació. No sé si t'he respost com he allargat molt, però una mica les coordenades generals de la qüestió. Clar. Llavors, la següent pregunta que et volia fer era molt vinculada amb aquí, i potser també ja me l'has contestat una mica, que era que els països catalans no són una reivindicació això molt consolidada o, força consolidada, després del que ens has dit, a l'esquerra socialista, i et volia preguntar específicament quin ha estat el paper de de les organitzacions polítiques, especialment això de l'esquerra independentista, a la construcció dels països catalans. No sé si, com que ja ho has dit una mica, vols afegir alguna altra coseta i passem a la següent o no sé com llegis? D'acord. No, sí, afegeixo. Clar, aquí sí que hi ha també, amb aquesta pregunta, a mi em sembla que hem de constatar una cosa i hem de posar sobre la taula un dels principals actius de l'esquerra independentista des de l'aparició del PSAN a finals dels anys 60, que és que la possibilitat que a dia d'avui els països catalans existeixen com a opció política i siguin un element que, si vols, no sigui central en el debat polític, però que existeixi, sobretot es deu a què? Es deu a moltes coses, però sobretot es deu a l'acció política, a l'acció popular, a l'acció discursiva de l'esquerra independentista al llarg dels últims 50 anys. És a dir, sense no només les iniciatives de les organitzacions revolucionàries, sinó sense l'aparició d'un moviment juvenil des dels anys 80 fins arran a dia d'avui, sense l'existència d'iniciatives populars, iniciatives socials que van des de tota aquesta mena de constel·lació de casals independentistes que s'han estès arreu del país, des dels anys 90 amb anterioritat fins a dia d'avui, sense l'aparició de moviments de reivindicació d'una catalanitat popular que poden anar des de la música en valencià fins a plecs nacionals arreu dels països catalans, fins a moviments populars que han defensat la catalanitat dels països catalans. Sense tot això, a dia d'avui no podríem parlar dels països catalans com a proposta política i estaríem parlant dels països catalans com una mena de peça de museu dins la història política del nostre país. Per tant, des d'aquest punt de vista, la fortalesa i l'actiu de l'esquerra independentista és constatable. Més sobretot a partir de començaments dels anys 80. És a dir, perquè si nosaltres ens situem amb el marc cronològic dels últims 70 anys, veiem que amb el tardofranquisme, finals dels 60, primers 70, la qüestió dels països catalans forma part de l'agenda política d'una part important de l'esquerra revolucionària i d'una part important també de l'esquerra, podríem dir més aviat, reformista. Clar, això amb el tancament de la transició queda com una mena de projecte proscrit. És a dir, l'únic espai polític que defensa fins a les últimes conseqüències de manera activa la necessitat política i un programa de desplegament d'aquesta necessitat política passi a ser l'esquerra independentista. Certament, això en els últims 10 anys, i no exclusivament, però sobretot com a incentiu i derivada d'uns efectes segurament no desitjats del procés principatí, segurament ha quedat debilitat amb l'espai o amb la posició que tradicionalment ocupava l'esquerra independentista. Però tot i així, a mi em sembla que no podríem explicar a dia d'avui que els països catalans estiguin en disposició de ser un projecte polític de futur sense aquesta acció continuada de l'esquerra independentista, podríem dir en realitat del comunisme independentista, en els últims 50 anys. Vale. Llavors, lligada amb aquesta qüestió que comentaves i partint que els països catalans com a nació sense estat no hi ha cap poder central de l'estat a perdre perquè estem administrativament i fins i tot estatalment dividits, volia preguntar com creus que hem d'entendre llavors la construcció nacional? Clar, aquesta és una qüestió important perquè en realitat hi ha tota aquesta, podríem dir, divisió administrativa que acaba generant dinàmiques de regionalització molt evidents i al mateix temps és veritat que aquestes dinàmiques de regionalització constaten el que dius tu, és la inexistència d'un poder estatal propi als països catalans. Clar, des d'aquest punt de vista,
La construcció nacional jo diria que sempre s'ha plantejat des d'aquest àmbit i des d'aquesta perspectiva per bona part dels moviments revolucionaris a casa nostra, doncs s'ha plantejat a través de la construcció de poder popular, a través de convertir la necessitat dels països catalans com a projecte polític en una necessitat històrica dels moviments populars, dels moviments socials, de l'esquerra revolucionària i sobretot en fixar una agenda que tenint en compte també els contrastos que existeixen arreu del país, tingui capacitat de fer avançar aquesta lògica de la construcció nacional dels països catalans com a revolució de la majoria. És a dir, moltes vegades aquí hi ha hagut debats que a mi em sembla que són prou estèrils sobre les futures formes polítiques dels països catalans, si els diversos ritmes, si el confederalisme, si un estat federal. És a dir, em sembla que l'estadi de la proposta política de països catalans a dia d'avui es mou en un altre terreny. És a dir, nosaltres el que tenim clar és que la proposta política dels països catalans, i històricament s'ha formulat així, només pot ser sostinguda i només es pot desplegar si aquesta s'esdevé, és a dir, si aquesta es converteix en una aposta de la majoria i sobretot en una aposta de la majoria dirigida per un moviment popular i especialment per una part significativa de la classe treballadora. Per nosaltres, si radiografiem la situació del país a dia d'avui, constatem el què? Constatem que en aquest camp tenim un camí per recórrer llarguíssim. A mi em sembla que la construcció nacional a dia d'avui s'ha de plantejar des d'aquesta perspectiva. Sobretot perquè també hem constatat en els últims anys, i ja s'havia constatat al llarg de tot el procés d'autonomització, de la construcció dels poders autonòmics, que la lògica aquella per la qual des de les autonomies, des dels poders autonòmics, es pot transitar cap a cotes de major sobirania fins al punt que sigui possible una ruptura amb la lògica de l'Estat, aquesta via, a través de la institucionalització, no és possible. S'ha demostrat un fracàs, entre altres coses. Per què? Perquè les autonomies són mecanismes del propi estat espanyol que, per tant, tenen una funció i regeixen una lògica que des de les pròpies institucions de l'Estat és impossible trencar. A mi em sembla que aquest és un aprenentatge que s'ha fet molt evident en l'última dècada, però que estava planant i que molta gent havia constatat des de feia anys. També reprenent la qüestió dels ritmes i de les pròpies dinàmiques de les diferents regions dels països catalans, et volia preguntar de quina manera creus que ha afectat el procés independentista a la construcció del marc nacional dels països catalans. Potser és la preguntaza, diguéssim. Clar, sí, no sé si és la pregunta. En tot cas, el que sí que ha posat sobre la taula el procés és, a veure, en primer lloc, una cosa que era fàcilment detectable, però que s'ha fet molt evident. És a dir, que per una part fonamental d'aquell catalanisme polític que fonamentalment havia tingut, si nosaltres mirem el catalanisme com a moviment històric al llarg del segle XX, fonamentalment és un tipus de moviment que té com a projecte construir un poder regional principatí, amb quin objectiu? Amb l'objectiu, en realitat, de construir un estat-nació espanyol, si es vol, multinacional, però amb aquesta lògica, amb la lògica de la plurinacionalitat. Clar, què és el que ha succeït en els últims anys? Que una part d'aquest catalanisme tradicional s'han transformat moltes coses, és a dir, no es pot menystenir l'impacte, podríem dir, de la crisi econòmica global del capitalisme a partir del 2008, i en termes discursius s'han adoptat, podríem dir, tot un seguit de propostes i fins i tot una agenda gradualista de to aparentment independentista. Clar, què és el que ens ha posat això sobre la taula? Ens ha posat que, en realitat, l'aposta dels països catalans i aquella mena d'aposta per una construcció d'una catalanitat, en realitat contestatària i en realitat rupturista respecte a l'estat espanyol, és inexistent dins del catalanisme tradicional i dins del sobiranisme governamental a dia d'avui. És a dir, en última instància, el que ha posat sobre la taula una mica aquesta última dècada i el procés en diversos sentits ha estat una màxima que un tipus al qual li devem la formulació més sistemàtica de la proposta política dels països catalans, com és Joan Fuster, va posar sobre la taula el 1950. El 1950 Fuster va escriure un primer article important en una revista de l'exili que es deia València en el procés d'integració de Catalunya, i Fuster, què és el que plantejava en aquell article? Plantejava que mentre el problema de València no fos considerat pels catalans com un problema llur, com un problema propi, com un problema propi amb el sentit polític, cultural, econòmic, el catalanisme no deixaria de ser un moviment fracassat en potència. Nosaltres podríem dir que
L'independentisme, mentre no consideri els països catalans com un problema propi, per tant, es plantegi una agenda política de construcció en termes econòmics, polítics, culturals, serà un moviment fracassat en potència si el que pretén és construir una alternativa de confrontació i de contestació a l'estat-nació espanyol. Per tant, aquesta és una constatació que en podem treure del procés. De l'altra, segurament, hi ha un altre aspecte que també val la pena remarcar. Aquella mena d'aparent unanimitat a l'entorn de la construcció nacional dels països catalans i d'un projecte polític de països catalans sostingut pel conjunt de l'esquerra independentista, segurament també s'ha esquerdat amb les últimes dècades, o com a mínim amb l'última dècada i amb tot l'avenç de la lògica processista. Per què? Doncs perquè progressivament el que hem vist, i això un si és honest ho ha de constatar, és que hi ha hagut una lògica de regionalització, segurament una lògica de regionalització que pot ser comprensible amb aquesta efervescència política principatina, però una lògica de regionalització que ha deixat de banda que aquesta mateixa dinàmica del Principat podia ser una peça més àmplia de construcció nacional. És a dir, el que hem vist a la pràctica és que aquesta lògica de regionalització s'ha imposat, podríem dir, de manera bastant evident amb uns sectors importants i segurament en termes discursius dins l'esquerra independentista, i les referències als països catalans han passat a ser, si es vol, una mena de nota a peu de pàgina o un recurs fins i tot folclòric, no amb el sentit negatiu de la paraula, sinó com un recurs accessori que podia ser útil per ser utilitzat en una compareixença pública, però que més enllà d'aquest element més cosmètic, doncs no responia amb una agenda i un programa de construcció des de la base d'aquesta catalanitat, podríem dir, amb un sentit nacional complet. Aquests serien dos elements, en podríem destacar molts altres, però segurament des de la perspectiva que a nosaltres ens interessa serien les dues qüestions més rellevants o que han evidenciat més aquesta dinàmica de l'última dècada del Principat. Ara, una altra pregunta que potser va més una mica sobre la configuració de la nació o així. Et volia preguntar com la llengua i la catalanitat, com són elements que conformen o que construeixen els països catalans, històricament han estat objecte de confrontació polítiques amb el nacionalisme reaccionari espanyol, no? I això, com el dubte era com han contribuït aquests elements a generar una identitat de classe treballadora catalana, no? Perquè sí que és cert que coneixem el catalanisme en el seu sentit burgès i era justament això, en termes de classe treballadora, com han contribuït? Clar, aquí hi ha una qüestió important que diversos estudis sobre el catalanisme popular i sobre la catalanitat popular havien posat sobre la taula al llarg del segle XX, que és que fonamentalment, com tu molt bé assenyalaves, és a dir, la llengua, no la llengua en un sentit estrictament cultural, sinó la llengua com a element de comunicació i com a element portador de cultura, precisament ha estat un dels elements vertebradors d'aquesta catalanitat des de la classe treballadora, amb el sentit que durant bona part del segle XIX i durant bona part del segle XX, aquesta mena de vitalitat de la catalanitat popular fonamentalment és deguda a què? És deguda a que els sectors populars i una part molt, molt rellevant de la classe treballadora doncs es mantenen no fidels, perquè aquest no seria el plantejament, sinó que precisament com que la catalanitat i la llengua catalana són elements de composició de les relacions socials, de la socialitat popular, de la socialitat treballadora, són elements també de confrontació social, doncs és precisament aquesta adhesió i aquesta producció social de la llengua per part dels sectors populars i de la classe treballadora, el que explica que una llengua i una cultura com la catalana, absolutament minoritzada, absolutament, podem dir, víctima d'un procés de destrucció d'un estat liberal i d'homogeneïtzació, tingui aquesta relativa salut de ferro encara a dia d'avui. Per tant, aquest és un element important, no? És a dir, la catalanitat en termes culturals, no com un element. Moltes vegades es diuen totes aquestes unes autèntiques estupideses intel·lectuals i que no s'ajusten a la realitat, de que la catalanitat, la llengua, la cultura catalana són una mena, podríem dir, de productes derivats de la burgesia, incentivats per la burgesia. És a dir, això qualsevol persona que analitzi seriosament el desplegament històric en termes concrets de la catalanitat al llarg del segle XIX i al llarg del segle XX constati que aquests elements per la burgesia fonamentalment han estat elements purament instrumentals i que quan aquests elements han posat en qüestió la unitat de mercat a escala espanyola o el projecte de construcció burgès de l'estat-nació espanyol són elements que no només han estat abandonats, sinó que han estat perseguits per la pròpia burgesia. I això resulta molt evident
amb totes les grans formulacions del catalanisme conservador des de Prat de la Riba i molts altres a començaments del segle XX, però resulta molt evident també amb parts importants del nostre país, com bona part de les comarques del País Valencià, amb una burgesia completament espanyolitzada. Per tant, aquest és un element important que cal posar sobre la taula. L'altra qüestió important és, a dia d'avui, què significa la defensa, podríem dir, d'una llengua i d'una cultura nacional com la catalana. A dia d'avui, la defensa d'una cultura nacional i d'una llengua com la llengua catalana són elements, podríem dir, fonamentals de construcció d'aquesta alternativa popular. Per què? Doncs perquè a dia d'avui, i això són reflexions que, sobretot el pensament anticolonial, a mi especialment una reflexió molt encertada en aquest sentit és la d'un escriptor i pensador kikuyu d'origen kenyà, Ngugi wa Thiong'o, que ha fet tota una reflexió a l'entorn del que significa per un poble colonitzat, no és a dir, pensant en els casos africans sobretot, però què significa per un poble colonitzat mantenir, reivindicar i impugnar la llengua del colonitzador i la cultura, podríem dir, de l'estat depredador, que el que pretén és, podríem dir, encerclar, destruir tot un món simbòlic, cultural, lingüístic propi. I en aquest sentit, partint una mica de la reflexió d'abans, d'aquest element de la catalanitat com a element fonamentalment popular, com a element fonamentalment produït per la classe treballadora al llarg del segle XIX i al llarg d'una bona part del segle XX, a dia d'avui, quan nosaltres parlem de la necessitat de la lluita ideològica i de la defensa en termes de la llengua catalana i de la cultura nacional, fonamentalment ho estem fent en quin sentit? Ho estem fent en el sentit de plantejar aquesta defensa com un acte de resistència a la lògica depredadora del capitalisme global, a la lògica homogenitzadora del capitalisme global, amb el qual aquest és un element, és a dir, la defensa a dia d'avui d'una cultura minoritzada en procés de destrucció per aquesta lògica homogenitzadora del capitalisme global, és un acte absolut, i això el pensament colonial anticolonial ho ha plantejat de manera claríssima, és un acte, podríem dir, d'autodefinició comunitària. Un acte d'autodefinició comunitària, d'autodeterminació comunitària, que fonamentalment, què és el que pretén? Pretén i permet plantejar una adscripció cultural, una adscripció lingüística, com una forma de què? De combat d'aquesta lògica de depredació del capitalisme global en termes culturals. És a dir, aquí hi ha tot un debat important, perquè segurament totes les teories del multiculturalisme, bona part de les teories derivades del postmodernisme, han influït molt o han influït considerablement uns sectors de les esquerres que es consideren a si mateixes rupturistes o revolucionàries, però en aquest sentit em sembla que s'ha de ser clar. És a dir, en aquest sentit s'ha de ser clar plantejant que la defensa de la llengua catalana, la defensa d'una cultura nacional emancipadora a dia d'avui, pot ser i ha de ser un element de construcció d'una alternativa popular amb la lògica anticapitalista de manera clara. I ja per acabar, l'última pregunta era més relacionada amb l'acumulació de les dinàmiques que dèiem abans de fragmentació dels països catalans i per acabar potser amb un to una mica més propositiu, no? Que sembla que els països catalans s'han desdibuixat del mapa, però abans ja ho deies, no? Que tot i això el projecte encara és vigent. Llavors, la pregunta era una mica aquesta, no? Per què creus que és vigent i per què creus que encara és viable o necessari i com això s'ha fonamentat històricament, no? Clar, a mi em sembla que, a veure, podríem dir, no? Les potencialitats o, com a mínim, la potencialitat com a alternativa rupturista dels països catalans a dia d'avui descansa sobre diverses coses, però en primer lloc descansa sobre un element important, i aquesta és una tasca que l'esquerra independentista ha de fer i els moviments de ruptura han de fer, que és la lluita, podríem dir, l'àmbit de la lluita ideològica i la batalla de les idees. No? És a dir, en aquest sentit, en l'àmbit de la lluita ideològica i la batalla de les idees, plantejàvem, no? És a dir, la qüestió de la defensa de la llengua, de la cultura nacional, precisament com a què? Com un element d'identificació i com un element de vehiculació, de mobilització social oposada a aquesta mena de depredació homogenitzadora del capitalisme global. I oposada amb una altra qüestió fonamental, que és que aquesta mena de capitalisme global té una concreció pràctica a dia d'avui aquí, que és la de l'estat-nació espanyol, amb un procés de transformació amb la lògica del que un pensador nord-americà, un sociòleg marxista, William Robinson, ha denominat l'aparició de l'estat policial, és a dir, aquella mena de procés pel qual l'estat-nació com a mecanisme de dominació
ha perdut àmbits de la seva sobirania, però s'ha reforçat amb un àmbit fonamental, que és el de la coacció i la seva capacitat punitiva. I això és una qüestió que es produeix de manera concreta ara aquí a l'estat espanyol i que els països catalans pateixen i el conjunt de la classe treballadora pateix. Es produeix la mateixa dinàmica en el cas de l'estat francès. Per tant, aquí el que cal és curtcircuitar un dels elements fonamentals d'aquest element de consolidació de l'estat-nació espanyol com a estat policial, que és la idea de la construcció i de l'adhesió d'un imaginari nacional espanyol absolutament reaccionari i absolutament adequat a què? Adequat a possibles temptatives de matriu feixista, postfeixista o del feixisme del segle XXI que pot ser que s'activin amb els propers anys. Aquest és un element fonamental, no? És a dir, la catalanitat i la viabilitat del projecte nacional dels països catalans com una mena d'alternativa que permet confrontar de manera concreta aquesta lògica de construcció de l'estat-nació espanyol, em sembla que és un element central. Hi ha un altre element també important i que és el que nosaltres amb aquest to podríem dir o amb aquest plantejament més propositiu hauríem de fer. La necessitat de definir aquest projecte nacional dels països catalans com un projecte nacional no només vinculat a la llengua i la cultura nacional, que aquest és un aspecte però no és l'aspecte fonamental, sinó la viabilitat del projecte nacional dels països catalans com un projecte nacional de matriu popular, anticapitalista, emancipador i, sobretot, com un projecte amb capacitat de què? D'incloure al seu interior la supressió, l'eliminació de qualsevol forma d'explotació i opressió. A mi em sembla que aquesta és la tasca fonamental que té l'esquerra independentista amb els últims anys. No? És a dir, a banda, podríem dir, de combatre tota aquesta mena, de ferralla ideològica de les esquerres espanyolistes que consideren que això dels països catalans és un plantejament catalanista derivat de la burgesia, que ja han dit que això en cap cas és així. Nosaltres el que tenim és la necessitat de dotar d'un contingut positiu amb aquest projecte nacional. De dotar amb un contingut positiu en un sentit d'un contingut anticapitalista, antifeixista, feminista, antiracista. No? És a dir, aquesta és la tasca fonamental i és una tasca que hem vist que s'ha produït de manera simultània doncs, en d'altres llocs del planeta. No? És a dir, segurament en aquest sentit tenim, no sé si molt a aprendre, però algunes coses a reflexionar i a analitzar de tota l'experiència del procés de construcció nacional del poble kurd, del Kurdistan amb les seves expressions diverses, en el sentit de que, evidentment, estem parlant d'unes coordenades molt diferenciades, però aquesta mena d'esforç del moviment comunista kurd per pensar la nació democràtica, per pensar la nació feminista, per pensar quins són els diversos subjectes d'autodeterminació del mateix grup nacional, si hi ha possibilitat d'una multiplicitat de subjectes d'autodeterminació dins de la pròpia nació. A mi em sembla que aquest és una mica l'element que hem de construir, que tenim, podríem dir, a oferir com a proposta de ruptura revolucionària a la classe treballadora d'aquest país en els pròxims anys i en les pròximes dècades. I a banda d'això hi hauria una altra qüestió també fonamental, és a dir, la potencialitat dels països catalans en última instància de què depèn? De disposar de formes d'organització popular i d'organització política d'àmbit nacional que trenquin aquesta dinàmica de la regionalització. És a dir, aquí, sobretot, jo penso que hi ha diversos aspectes importants, però el que sí que el que s'ha produït amb l'última dècada és una agudització d'aquesta regionalització de l'imaginari polític i de l'activitat política. És a dir, fins al punt que, com que en certa mesura l'efervescència popular ha anat associada a un procés, podríem dir, de delegació amb les institucions de la direcció política, això el que ha agreujat han estat les divergències, que evidentment existeixen, però les ha agreujat amb la lògica de l'activitat política i les formes d'intervenció política dels independentistes i de l'esquerra independentista arreu del país. És a dir, per tant, a mi em sembla que repensar també aquesta possibilitat de la construcció nacional des de l'àmbit municipal, des de l'àmbit comarcal, des de l'àmbit sectorial, amb lluites fragmentàries, però que són fonamentals, és una de les altres vies que cal posar sobre la taula i que en realitat responen a aquesta lògica de construir els països catalans com una alternativa de confrontació en termes socials, en termes polítics i com una alternativa emancipatòria. I segurament l'altre element fonamental i l'últim és a dir, tota aquesta aparició, és a dir, l'última dècada em pot considerar que ha tingut aspectes molt negatius, però també ha tingut alguns positius, evidentment. És a dir, l'aparició de moviments populars inexistents fa 4, 5, 6 anys arreu dels països catalans
que assenyalen problemàtiques idèntiques en termes de l'explotació que el capitalisme genera sobre les vides dels treballadors. En aquest sentit, segurament, l'aparició de la constel·lació, podríem dir, de sindicats d'habitatge, de moviment popular a favor d'un habitatge digne que ha aparegut arreu dels països catalans, és un símptoma, i n'hi ha d'altres, però és un símptoma de que hi ha una possibilitat d'articular en termes polítics unes problemàtiques que responen a un mateix origen i articular-les a través d'una pràctica de ruptura o, com a mínim, d'una pràctica amb vocació de ruptura que a la pràctica ens permeti connectar amb què? Amb allò que comentàvem al començament, és a dir, amb la lògica del poder popular. És a dir, a dia d'avui, quan parlem de construir nacionalment els països catalans, seria un exercici que podríem fer, però seria un exercici estúpid pensar en la construcció nacional dels països catalans des de la lògica de la institucionalització d'allò realment existent en termes autonòmics. Per tant, ens queda únicament, podríem dir, una banda de la trinxera, és la banda de la trinxera de la construcció del poder popular com a forma de construcció nacional, i en aquest sentit, a mi em sembla que en els últims anys hi ha hagut l'aparició, podríem dir, de tot un seguit de moviments, alguns embrionaris i amb moltes contradiccions al seu interior, però que permeten pensar precisament aquesta possibilitat de coordinació i aquesta possibilitat de coordinació i articulació des del moviment popular d'una realitat compartida, d'una realitat comuna, que té molt camí per recórrer, és a dir, se l'ha de dotar de tot un contingut programàtic evident que ara no té, però que es troba en disposició de desplegar-se en les pròximes dècades. En última instància està, podríem dir, a les nostres mans, a les mans dels joves revolucionaris organitzats arrans, de les organitzacions polítiques, de les iniciatives socials, de les iniciatives populars, que els països catalans siguin una aposta de futur que deixi de ser aposta, que es converteixi més aviat en una realitat i en una realitat que es plantegi com una alternativa de ruptura. Per sort o per desgràcia, no hi ha res escrit i en aquest sentit el que tenim clar és que aquesta acció, podríem dir moltes vegades erràtica, però persistent de l'esquerra independentista al llarg de les dècades, a dia d'avui ens ha portat a que la possibilitat dels països catalans com a projecte polític de futur estigui sobre la taula. Dependrà, de tenir aquest programa, de tenir uns eixos definits, de tenir una acció revolucionària honesta i, sobretot, de no deixar-se, podríem dir, ni cooptar ni institucionalitzar permanentment per lògiques que hem vist que, en última instància, evidentment, no és que no hagin conduït a res, però sí que han significat un malbaratament d'una bona part dels esforços populars que s'han produït en els últims anys. Molt bé, doncs moltes gràcies per la xerrada. La veritat és que ha estat molt interessant i sobretot moltes gràcies també per poder posar aquestes idees sobre la taula que tornen a remarcar la importància una altra vegada de la vigència dels països catalans i vinculen i m'ha agradat molt com m'has assenyalat aquesta necessitat entre lluita de classes i un projecte d'alliberament nacional, com l'alliberament nacional és un procés de ruptura necessari per la classe treballadora i veritablement emancipador. Llavors, sabent que aquest és un element de debat actualment sobre la taula, ho trobàvem molt necessari. Llavors, això, agrair-te molt haver vingut i això, doncs esperem veure'ns aviat. Bé, agrair-vos a vosaltres aquest moment, aquest espai compartit i sobretot agrair-vos saber focalitzar i saber encertar en plantejar un element de debat que moltes vegades es mou amb el terreny, podríem dir, de les hipòtesis polítiques, de l'assaig-error i de les temptatives, però que realment, si volem construir un moviment de ruptura en termes socials, en termes nacionals, en termes de gènere, és un element que ha de ser central en el procés de construcció. Per tant, moltes gràcies i ens veiem aviat. Ens emportem tots aquests reptes. Molt bé, gràcies. Adéu.